Bon dia, adolescents. Avui és un dia molt congestionat, com veieu, a Barcelona, perquè és ni més ni menys que la Diada de Catalunya. Avui és Sant Jordi i us portarem per aquí, us farem un petit tour de com està la ciutat. I vosaltres, què sou, més de llibre o de rosa? De rosa. De rosa. Jo sóc de llibre. I tu, no sé, de rosa. I què, com és que encara no teniu ni rosa, ni llibre, ni res? Ara anem, ara anem. Per qui són aquestes roses? Una per mi mare i aquestes dues per unes amigues. A la rosa de gominola normal o no, la rosa, la típica. Tota la típica? Una cosa, però tu no t'havia matat, Sant Jordi? No, jo estic molt viu, estic molt viu. I sabeu què regalareu, més o menys, ho teniu pensat? Bueno... Ella ho té difícil, ella, perquè a mi no m'agrada llegir i no sé. Ets que ja tens una rosa? Sí, bueno, dues. Dues? Sí, sí. Aquesta qui te l'ha regalat? Tots dos. Bon Sant Jordi!